Ainhoa Machí, endavant, presenta'ns en qui estàs. Companys, estic amb Alejandro, delegat de l'Associació Valenciana d'Agricultors, perquè este bloqueig està tenint verdaderes conseqüències per al camp. Com podreu estar veient, aquestes clemenvilles continuen als arbres, però es deurien d'haver collit, i a veritat, Alejandro? Sí, correcte. Això antes de Nadal se tenia que haver collit perquè està en òptima condició per collir. Què és el que està passant? Pues res, que la paralització de França de tot el transport, els comerços i les cooperatives tenen les càmeres plenes, han parat de collir des de fa una setmana i no tenen ordre de collir res. I què implica que estos i altres cítrics continuen als arbres? Pues com estàs veient, estos cítrics, quan ja tenen la maduració correcta, estan caient a terra i ja segurament ja no vindran a recol·lectar-ho i llançarem a perdre tota la campanya. I hem vist imatges de les protestes franceses on obrin camions i fan malbé els productes. Com vos heu quedat vosaltres, els agricultors, al veure aquestes imatges? Pues mos han quedat molt mal, molt despagats, perquè els llauraors francesos si volen reivindicar que no servisquen en nosaltres, perquè al fin i al cap són col·legues i deurien d'ells també tirar-nos una mà, igual que nosaltres a vegades tinguem que tirar per ells. La situació posa en perill la quota de mercat, perquè al final Europa tira cap a altres països de fora. Correcte, per culpa dels francesos nosaltres no puguem servir la nostra mercancia de taronges en tota Europa i ara que estan fent des del port d'Egipto estan carregant contenedors de taronja enviant al port de Rotterdam en Holanda per distribuir per tota Europa i nosaltres no puguem les nostres taronges treure-les de la Comunitat Valenciana. I mirant al futur, què passarà si la situació continua així? Nosaltres ja estiguem veient per també fer mobilitzacions, sí que és de veres que estiguem en l'últim país d'Europa, per tant nosaltres anem a paralitzar Espanya perquè el ministre d'Agricultura d'una vegada es doni compte que té que mirar un poc més pels llauraors, perquè a dia d'avui no encara fer res per intentar que lleve la paralització en França. Perquè tant els magatzems com les cooperatives valencianes estan paralitzats, les seues cambres estan plenes. Sí, correcte. Els comerços han donat ordre de no recol·lectar perquè tenen totes les càmeres plenes, els collidors no estan collint, les dones d'almacén tampoc treballant i nosaltres així patim perquè estiguem veient que les taronges ens estan caient a terra i no les cullen. Això és conseqüència directa per als vostres ingressos, per tant. Correcte. Nosaltres enguany la campanya la llançarem a pedre tota, no tindrem ingressos, inclús l'any que ve este arbre que no ha descarregat tota la fruta igual no treballa el que té que treballar. Doncs, companys, ja ho estem veient, que aquesta situació, este bloqueig, està tenint conseqüències directes per al camp, també per als magatzems i les cooperatives valencianes i per als transportistes que estan perdent hores de treball. Així és, en efecte. El sector està patint, ja n'hi ha pèrdues econòmiques, en efecte. Ainhoa, gràcies per acompanyar-nos. I escolta, i és que, a més,